El monestir de Santa Maria de Poblet es troba situat dins de la comarca de la Conca de Barberà, entre les poblacions de Vimbodí, terme municipal al qual pertany, i de l'Espluga de Francolí, arrecerat al vessant nord de les muntanyes de Prades, en un bell paratge on brollen fonts abundants i on es troba la gran massa forestal del bosc de Poblet. Ara passaré potser a detallar-vos amb imatges fixes cada una de les fotografies que hem vist que representen torres, estàncies i coses rellevants del monestir. La Porta Reial, del segle XIV, construïda per encàrrec del rei Pere el Cerimoniós, és la porta que dona accés al tercer recinte del monestir i abans era l'única que amb les seves dues torres hexagonals guardava la clausura i el Panteó Reial. Junt a l'escut del rei hi ha el de l'abat Guillem d'Agulló, amb l'abadiat del qual fou construïda. A l'esquerra de les torres es troba el pati irregular del Palau Reial de Martí l'Humà, magnífic conjunt medieval de finals del segle XIV i que avui dona accés al recinte on s'hi exhibeixen les col·leccions artístiques del monestir. Ens trobem ara al locutori i on a la part superior es troba el cos central del Palau del rei Martí l'Humà. Originalment hi havia el dormitori de conversos i un magatzem, construïts al segle XIII, i després al segle XIV es va transformar en sala de cups i a aquesta època correspon la sòlida volta de creueria amb l'escut de l'abat Copons. En la posterior restauració es convertí en el locutori tal com el veiem avui. El claustre gran, començat a finals del segle XII i continuat després durant el segle XIII, moment en què s'unificaren les cobertes de creueria. Destaca el pavelló amb la font per les evolucions del segle XII i el pas del mateix al refetor del segle XIV. En els seus murs hi ha diversos enterraments dels segles XIII-XIV, decoració dels quals varia segons l'època. Al claustre s'obren totes les diverses dependències del monestir medieval que hi habitaven els monjos. La seva decoració s'acomoda a l'esperit de senzillesa de l'arquitectura cistercenca. Seguint pel claustre trobem la cuina del segle XIII, de la qual es visita la primera part, i destaca la coberta i l'elegància dels seus arcs. La xemeneia és fruit d'una restauració moderna. A ambdues bandes de la sala es veuen els petits forats per on es passava el menjar als refetors dels monjos i conversos. El refetor dels monjos del segle XII és una sala rectangular coberta per una volta apuntada sostinguda per tres arcs que reposen sobre capitells decorats amb gran simplicitat. Com tota la sala, la font central és molt posterior. El calefactor del segle XIII, com el seu nom indica, servia perquè els monjos poguessin escalfar-s'hi els dies freds. En la seva gran xemeneia, avui desapareguda, la sala, molt simple, està coberta amb una volta apuntada. Era l'única dependència del monestir on hi havia una miqueta de caliu. El locutori de monjos i biblioteca actual, construccions del segle XIII, en perfecte estat de conservació i exemple magnífic de l'arquitectura cistercenca, en l'antiga sala de monjos, biblioteca des del segle XVII, encara que l'actual sigui moderna, s'hi feien aquells treballs que necessitaven un espai recollit i en particular hi havia l'escriptòrium. Una veritable joia de l'arquitectura cistercenca molt ben conservada, on s'alterna l'últim romànic amb un gòtic ja completament desenvolupat tot del segle XIII, la sala serveix per a la reunió capitular de la comunitat i en el seu paviment hi ha nombrosos enterraments abacials fins al segle XVII. Després de passar junt a l'antic armàrium o primitiva biblioteca, avui reconstruïda, s'entra a l'església abacial. Edifici de planta basilical amb tres naus, creuer i deambulatori amb capelles absidals, edificat a finals del segle
XII, encara que la nau de l'epístola fou modificada en el segle XIV per obrir capelles. En el creuer destacant els sepulcres reconstruïts per Frederic Marès de 8 reis de Catalunya i Aragó i 6 reines consorts. Al fons de l'absis central hi ha el retaule restaurat que construí en el segle XVI l'escultor de Forment i que representa l'inici del Renaixement en aquestes terres. En la coberta de l'edifici hi destaquen l'espadanya del segle XIII, el cimbori gòtic inacabat del segle XIV i el campanar de 1666. A l'extrem del creuer i junt al cementiri hi ha la gran sagristia del segle XVIII, que encara que va perdre el 1835 la seva decoració barroca, manté l'arquitectura en tota la seva esplendor. La decoren avui un apostolat de García Salmerón i un Crist en creu de Francesc Ribalta. Per l'escala de l'extrem del creuer, pròpia del monestir cistercencs, es puja al gran dormitori dels monjos del segle XIII, cobert amb un sostre sostingut per 19 arcs que reposen en delicades mènsules d'inspiració àrab. Per una porta es passa al sobreclaustre, del qual només en resten vestigis en els angles i murs, construït entre els segles XV i el segle XVI. En l'angle oposat s'entra a la sala de l'abat Copons del segle XIV, lloc de residència de l'abat. Espai senzill cobert per un enteixinat modern sostingut per elegants arcs de diafragma. En sortir es troba una gran sala del segle XIV, modificada al segle XV, que originalment era un magatzem i després fou dormitori. L'ampli espai compartimentat per 9 arcs dobles exhibeix avui una selecció de materials, dibuixos i fotografies que ajuden a comprendre el gran treball de restauració de Poblet després de l'exclaustració de 1835 i el seu posterior abandonament i destrucció. Per una escala a cel obert i decorada amb una magnífica barana moderna de ferro forjat, es baixa el refetor de germans conversos del segle XIII, que posteriorment fou transformat en celler. Avui ha recuperat el seu nivell original i mostra la sòlida i elegant bellesa de la simple arquitectura cistercenca, exempta de tota decoració. La façana barroca de l'església abacial dels segles XVII i XVIII, construïda sobre la muralla medieval, la seva arquitectura és discreta i destaca el seu bon estat de conservació. En el centre hi ha la imatge de Santa Maria en la seva Assumpció, patrona del monestir, i en els extrems Sant Benet i Sant Bernat. L'atri de l'església del segle XIII, que conté valiosos elements decoratius, com la porta romànica i el seu timpà del segle XII, el Sant Sepulcre del segle XVI, un calvari dels segles XIII-XIV i nombrosos enterraments dels segles XIII-XVI i també els dels nostres dies. La segona capella de la nau lateral del segle XIV, dedicada en el segle XVII a albergar els relíquies, mostra una part del panteó de la casa de Sogorb Cardona del segle XVII i un senzill retaule, antiga porta del Sagrari, del segle XVIII, així com unes pintures modernes de Balenyà. Una vegada fet el recorregut a l'interior del monestir, on hem vist totes les dependències, ens fixarem ara en l'exterior, amb les muralles, els recintes. Trobem les dependències més antigues del monestir a la part de llevant, al redador de la capella de Sant Esteve, que van constituir el primer nucli monàstic mentre es construïen les estructures definitives. El monestir es composa de 3 recintes:
més cap a l'interior de les quals constitueix el nucli i àmbit pròpiament monàstic i es troba tancat per muralles. Passat el primer recinte, s'aixeca la capella de Sant Jordi, del 1452, d'estil gòtic, construïda per Alfons V d'Aragó per commemorar la conquista de Nàpols. Això ocorria en temps de l'abat Bartomeu Conill entre 1437 i 1458. En el segon recinte s'obre la Porta Daurada. És un bell exemplar d'arquitectura castrense, obra dels abats Delgado, el 1458, i Paio Coelho, el 1480, a juzgar per als escuts situats a la façana, sota la cornisa de matacanes i merlets, apareixen les divises de la corona d'Aragó, Sicília i Castella, corresponents a Joan II, Ferran el Catòlic, reinants per aquells anys. Se suposa acabada en 1493, quan, poc després de la rendició de Granada i descobriment d'Amèrica, els reis catòlics feren, acompanyats dels seus fills, una llarga visita al monestir. En aquella porta descavalgaven els reis en les seves visites, els quals, agenollats amb rics reclinatoris, besaven el Lignum Crucis que els oferia l'abat, i sota pal·li marxaven cap a l'església major acompanyats per la comunitat i séquit mentre s'entonava el Te Deum. Es va anomenar Dorada aquesta porta des de que en 1564, amb motiu de la visita de Felip II al monestir, es doraren les planxes de bronze que la recobrien. El segon recinte conté una gran plaça irregular, sent el millor d'ella, pel seu sabor arqueològic, la capella romànica de Santa Caterina de 1250. Una bella porta d'accés a la mateixa ofereix al seu interior una bòbada de canó apuntada i sobris ventanals. És una elegància i austeritat impressionants. Està dedicada a Santa Caterina d'Alexandria, una santa molt popular de l'edat mitjana. Fou adossada a l'antic hospital de pobres i pelegrins, avui hostatgeria externa, als serveis dels que s'hi hostatjaven, ja que l'església del monestir es reservava únicament als monjos. També servia de parròquia als laics que vivien a l'entorn del monestir. Entre les altres peces d'aquesta plaça, mereix especial atenció la creu de l'abat Joan de Guimerà, del 1564 a 1583. Per acabar aquesta visita, fer referència que actualment s'ha construït la nova hostatgeria, que ofereix una carta molt esmerada, uns preus molt raonables, la qualitat és molt bona i fa que el visitant es refaci de les forces que ha pogut esmerçar la visita. La visita ha estat molt agradable i esperem retornar amb els anys una altra vegada, ja que des de molt petits que coneixem el monestir i sempre ens fa gràcia de pujar els que som de Montblanc a Poblet. Aprofitant ara les imatges anteriors i donant-los moviment, us faré una explicació breument de lo que és la història de Poblet. El nom deriva del llatí d'Albareda, Populetum. Poblet constitueix un impressionant conjunt arquitectònic i es pot comptar entre els monuments monàstics més importants d'Europa. A més de la magnífica església, destacat exemple d'art cistercenc, es conserven quasi totes les construccions que s'anaren bastint d'acord amb les necessitats d'una comunitat en plena vitalitat i expansió i amb la protecció dels sobirans de la Confederació Catalana Aragonesa, especialment des de que Pere III el Cerimoniós feu el monestir panteoner real de la dinastia. El conjunt fou bastit entre els segles XII, XIII i XVIII i ha estat restaurat modernament. Es compon de 3 clossos o recintes tancats per un mur, que engloba també uns horts, dels quals l'interior precedit
per un gran pati i emmurallat, constitueix el clos monacal pròpiament dit. El primer recinte del segle XVI, al qual s'accedeix per la Porta de Prades, estava destinat a les activitats agrícoles i industrials, magatzems, tallers, habitacions dels jornalers, etc. S'hi troba la capella de Sant Jordi, de l'any 1452, bell exemple d'arquitectura gòtica amb façana ben ornamentada, feta vestir per Alfons el Magnànim. Al costat de la Porta Daurada del segle XV, fortificada, dóna entrada al segon recinte, on al mig de la gran plaça Major hi ha les restes de l'antic Hospital dels Pobres, amb la capella de Santa Caterina del 1250, obra romànica tardana, d'altres dependències i una esvelta creu de terme del segle XVI, de factura gòtica. Fora del recinte, més al sud, enmig dels horts, hi ha el Palau de l'Abat. La magnífica Porta Reial, flanquejada per dues grans torres poligonals, dóna entrada al tercer recinte, protegit per les imponents muralles que féu bastir Pere III a partir del 1366 sota la direcció de fra Guillem de Guimerà. El perímetre és de 608 metres, l'alçada de 11 i el gruix de 2 metres, amb merlets, espitlleres i un camí de ronda, i un total de 13 torres puntegen els murs. També s'obre a la muralla la portalada barroca de l'església, feta bastir al segle XVII pel duc de Cardona. La història de Poblet es remunta a l'any 1151, quan, dins la política de repoblament dels sobirans catalans, el comte Ramon Berenguer IV donà a l'abadia de Fontfreda, prop de Narbona, unes terres a la conca de Barberà, per fundar-hi un monestir cistercenc. De la primera comunitat plenament constituïda i dirigida per l'abat Guéron, en tenim constància des de 1153. L'economia, basada inicialment en l'explotació de granges, a la fi del segle XII, ja en posseïa 17, escampada sobretot per les comarques de Ponent. Tendia a partir del segle XIII, i a causa de la manca de conversos, a l'adquisició de drets senyorials sobre pobles i termes. En el moment de màxim esplendor, al segle XIV, Poblet estenia la seva jurisdicció sobre 7 baronies, que englobaven 60 pobles, i nomenava els batlles d'una desena de viles que en dependien. Aquest poder econòmic i la creixent protecció reial es reflecteixen en les grans construccions del segle XIV, en la magnífica biblioteca i scriptorium. Destaquen la còpia que el 1343 l'abat Copons féu fer de la crònica de Jaume I, la més antiga redactada en català. El ric patrimoni bibliogràfic fou encara engrandit per la donació de la biblioteca de Pere III, l'any 1380, i més endavant, el 1680, per la del virrei de Nàpols, Pere Antoni d'Aragó, duc de Cardona, 4.322 volums de manuscrits i impresos, el mateix que féu bastir la torre del rellotge. Els abats formaren part del poderós estament eclesiàstic, que tenia un paper destacat en les convocatòries de les Corts Generals, i alguns arribaren a ocupar la presidència de la Generalitat. Com a senyors temporals que n'eren, intervingueren en les tensions i guerres que s'anaren esdevenint a la història del país. Malgrat un inici de decadència, quan després de moltes controvèrsies l'abadia entrà en la congregació cistercenca de la Corona d'Aragó el 1623 i els abats deixaren de ser perpetus, les obres efectuades, palau abacial, sumptuosa sagristia, i evidencien encara un poder i una actitud allunyats en part de l'esperit cistercenc inicial. La comunitat se situava a partir del segle XIV al voltant dels 100 monjos. En arribar l'exclaustració del 1835, general a tot Espanya, hi havia 70 religiosos, 58 monjos i 11 llecs i donats. L'abandonament del monestir comportà pillatge i devastació, i el 1843
Les despulles reals hagueren de ser dutes a la catedral de Tarragona. Foren recuperades l'any 1952. La Comissió de Monuments de Tarragona evità la ruïna del monestir i consolidà la major part dels edificis. La reconstrucció s'inicià a conseqüència de la visita d'Alfons XIII a Poblet el 1930. Es creà el Patronat de Poblet, presidit pel diplomàtic i financer Eduard Toda. Poc després de la Guerra Civil Espanyola, el 1940, l'abat general del Cister restaurà la vida monàstica amb 4 monjos italians. En els nostres temps, l'abadia té una activa vida conventual amb una trentena de monjos que mantenen viu l'ideal cistercenc i continuen fent de Poblet un centre d'atracció espiritual per un gran sector de Catalunya. Els monestirs cistercencs divideixen les seves construccions en diversos espais clarament diferenciats. El primer, destinat a la clausura, on es desenvolupa la vida conventual, que gira entorn al claustre i les seves dependències, com són l'església, el refectori, el dormitori, cuina, sala capitular i biblioteca. Un segon espai agrupa la residència de l'abat, l'infermeria, l'hospederia i les dependències de l'administració del cenobi. Un altre tercer espai és el destinat a magatzems, bodega i estables, serveis i etc. I per últim, un quart espai que, al igual que succeeix a Santes Creus, però que no és habitual als monestirs cistercencs, que és l'existència d'un palau reial, ja que aquests monestirs tingueren una forta vinculació amb la corona, fins al punt que els reis escolliren els monestirs per ser enterrats amb ells i, per tant, convertir-los en panteons reals. La primera devastació del monestir va començar durant el trienni de 1820 a 1823, en què l'església i els palaus abacials i reials van ser saquejats i incendiats, però es respectaren les sepultures dels reis allí enterrats. En aquest moment es cremaren els altars del temple, la silleria del cor del segle XVI, l'òrgano i els armaris de fusta de les dues sagristies, i molts danys ocasionats sobre els sillars i les bòvedes. Gràcies per la vostra atenció. Ave suspira